Adria segueix sent el número 1 de les campers familiars. Aquí tenim el model amb Twin Supreme 640 Family. Aquest any veiem l'estàndard amb una tapisseria de gris, polipell, molt clareta, l'acabat típic de Supreme, amb colors molt moderns, amb el gris antracita, i la doble llitera posterior molt còmoda per les famílies. Els vehicles venen ja equipats amb la calefacció Truma dièsel, amb el sistema de bany abatible per fer la dutxa. El gran avantatge d'un vehicle familiar sobre 640 són aquests armaris que veiem aquí. Tenim un super armari roper al costat de la nevera, amb 3 estants, i després a sota hi ha el compartiment de gas, però com que només s'utilitza per la cuina, podem fer servir bombones petites, tipus camping gas o cassis, i que ens quedi encara un bon espai d'emmagatzematge. El mateix es repeteix a l'altre lateral, amb un armari roper on podem penjar roba en penjadors i un altre gran armari a la part inferior. Aquest model és un dels models familiars per 4 persones amb camper que més ha funcionat. Són vehicles que venen equipats amb suspensió pneumàtica, amb claraboia frontal panoràmica, una claraboia superior també molt gran, amb els comandaments digitals d'Adria. I realment Adria segueix mantenint-se com un dels productes amb un millor disseny i qualitat. La Adria Twin 600 SPB Family segueix sent una de les estrelles del mercat. Un producte compacte de 6 metres, pensat per famílies, per 4 persones, a un preu molt bo. En aquest cas, amb el bany abatible, amb la gran nevera, amb les lliteres posteriors, un llit a baix amb les seves ampliacions laterals, que fa fins a 195 centímetres per 150, un llit molt còmode, i un llit superior, que el podem tenir en aquesta posició perquè puguin dormir 2 persones, o el podem recollir per donar una situació molt còmoda en la que puguem seure, en la que puguem guanyar espai, amplitud, lluminositat. Realment és un dels vehicles familiars més ben acabats, més ben resolts, amb el sistema de bany abatible, que tant caracteritza el bany d'Adria, amb l'accés amb persiana, aquesta persiana negra tan elegant, amb els armaris, tots aquests armaris que ja us hem presentat, amb aquests materials. Això és el polipropilè expandit, l'EPP. Aquests materials Adria els està treballant cada cop més amb totes les gammes de vehicles i estan aconseguint ara mateix un vehicle pesi al voltant d'uns 50 quilos menys del que pesava abans. Això el que ens dona ens millora una miqueta l'autonomia, ens millora també la nostra capacitat de càrrega a l'hora que vulguem posar boles de remolc, portamotos, tot el que hi vulguem posar i no haguem de passar dels pesos i els límits màxims a l'haver alleugerit tant els equipaments i els mobiliaris.